És inútil. Bé que l'Afanya't i treu una altra rèplica. El rematarem amb aquesta. Peckle, però què fas? Afanya't! Poder de transformar fotos en rèpliques! Molt bé. Ara dóna-me-la de pressa. Entoma això! Ara ho he entès! En Weki no era una persona forta al començament. Ell s'ha fet fort perquè té una determinació molt gran. És igual que puguis derrotar el teu rival o no. No té res a veure amb la feblesa. No s'ha de tenir por. Un ha de ser un mateix. L'important és fer front a les coses. Deixa'm estar! Perdona, Mapa. El problema no era que no fos capaç d'ajudar-te. Estava estolgut perquè ni tan sols vaig mirar de fer res. Però no penso tornar a fugir mai més amb l'excusa que soc membre. Mocós! Peckle, m'has traït! Ja no et vull per res! Raika! Peckle, estàs bé? Weki! No tornaré a donar rèpliques en Kurano mai més, ho juro. Derrota'l, sisplau, Weki. Sí, confia en mi. Encara que no tingui en Peckle, en tinc prou amb aquest robot per derrotar-te. Canó fotònic! Inici de transferència d'energia! Corre, Peckle, amaga't. Sí. Amb això et remataré! Columna Pic! L'últim intent ha fracassat. No tens res millor? Què? Abans l'ha fet servir de trampolí per saltar a la meva esquena? Ja no se'n recorda? Puc canviar de direcció al canó fotònic i disparar des de l'esquena! Ignició! 3, 2, 1, ignició! Visca! Però com ho ha fet? No he fet servir la columna Pic per saltar-li al darrere, sinó per fer servir el poder de transformar escombraries en arbres i aturar el canó a mig recorregut abans que disparés. L'has feta bona. És veritat que ets fort, però aquesta força serà la que t'escanyi. Però què és això? Si és... Poder de transformar rèpliques en coses reals! És de la fotografia que et va fer abans de començar el combat. Abans he obligat en Peckle que la convertís en una rèplica. Ai, no. Ara estàs fet pols i és impossible que puguis guanyar la teva rèplica. A més, amb el meu poder de nivell 2 puc dominar a voluntat tot allò que converteixo en un objecte real. Dominar? Exacte! Per dominar-te només haig de recórrer a aquesta justícia que busques amb tantes ganes. És així de fàcil! Que condena! Per mi, qualsevol persona que intenti parar-me els peus és una persona malvada! Vinga, rèplica d'en Weki! Derrota amb la teva justícia el malvat que tens davant teu! Llavors et destruirem a tu! Què? Canó Kurogane! Com pot ser? Perquè tu ets la mala persona que tenim davant. Bona feina. Ha guanyat? Esclar. Aviam. És aquí! Surt al lloc on hi ha amagat el tresor! Weki! Victòria! Ah, sí! I això és el tresor? Guanyador del primer combat de la tercera fase, equip d'en Weki! Genial! Sí, senyor! Ho hem aconseguit! Per cert, què és aquest tresor? Cartes especials del rei, edició limitada. Què carai és això? Cosum d'ena! Això és horrorós! Quin fàstic! Ho transformo en arbres? Aquest és el veritable poder d'en Weki. La persona que es mereix ser el meu rival. No ho penso admetre.
suca, Weki. Aquest és tot el poder que tens. És impossible que passis la tercera fase. Al següent episodi... Weki, espera't un moment, ho has sentit? La pròxima vegada lluitarem contra l'equip de la Marilyn i sembla que és increïblement forta. Diuen que ha derrotat en un 3 i no res aquell equip de covards d'en Capcho. Quin somriure més sinistre! I ara què carai farem? Però aleshores apareix en Lijó, el fanàtic dels entrenaments. Què? Que si vol derrotar l'equip de la Marilyn ha de poder lluitar contra ell? Au, va, quina lògica té això? Al següent episodi, la llei de l'enfrontament. En Weki contra en Lijó. Per guanyar s'ha de lluitar seriosament. Faria si t'adones que ara tens als teus braços un poder nou i amagat. Què faria jo al teu lloc amb aquest poder tan fort? Segur que les claus de la vorera del camí et tranquil·litzen el teu cor. Segur que això li passa a tothom.